Els esports del cap de setmana a l'Escala començaven de manera trista, amb un minut de silenci en record de Josep Sureda de Cal Galant, corredor de marató del Club Flama 91 de l'Escala, que ens deixava aquesta setmana. En futbol, la broma del dia és que aquest cap de setmana el primer equip no perdia, i és que no ha jugat. L'equip de tercera regional és la sorpresa en aquest inici de temporada, i és que dels 5 partits jugats n'ha guanyat 2 i n'ha empatat 3. L'important d'aquests números, però, és la bona imatge que dona l'equip, que, a diferència d'altres a la categoria, es dedica a jugar i no a tan sols tirar pilotes endavant. Les sensacions del partit contra el Ventalló van ser molt bones. La llàstima va ser que els 3 punts no es quedessin a casa. El domini va ser local tot el partit, però qui s'avançava en el marcador eren els visitants, que en el minut 35 culminaven una molt bona combinació amb un xut fort i col·locat impossible pel porter escalenc. Els locals reaccionaven amb bones jugades que acabaven amb un parell de gols anul·lats per fora de joc, un sobretot molt dubtós. La segona part anava pel mateix camí, amb domini de l'Escala i ocasions sense gol. Els fruits de l'esforç arribaven al minut 20 amb Jonas, que reforçava l'equip, sorprenent el porter i posant-li la pilota al pal curt. D'aquí al final el joc es va anar embrutint i les ocasions locals van continuar apareixent, amb algun rebrot dels del Ventalló que haurien pogut sorprendre els instants finals. Aquest cap de setmana era també el de l'estrena a casa del primer equip del CER de tenis de taula, que aconseguia la segona victòria de la temporada en desfer-se del Sabadell i haver guanyat el primer partit a Eivissa contra el Santa Eulàlia. L'equip és el mateix de l'any passat, amb el canvi de David González per Cristóbal García. Hem exactament el mateix equip de l'any passat. En comptes de jugar en David González, doncs juga en Cristóbal. Hem mirat de reforçar una mica més l'equip per temes de club, perquè així jo i en David ens podem dedicar més a lo que és el tema d'escola. Estan pujant 10-12 mainades, que és el principal objectiu per nosaltres, i hem fitxat amb un jugador doncs, que té més nivell que en David, i hem fet un equip més competitiu. A partir d'aquí doncs, ja veurem els resultats. Els companys de viatge del CER són assequibles per l'equip escalenc, que aspira a quedar en les primeres posicions. Pujar de categoria ja és una altra història. Ara aquesta temporada doncs, tenim l'Irun, que l'any passat jugàvem amb l'equip bo, diguéssim, de l'Irun. Aquest any han pujat a Súper, i aquest any doncs, juguen amb un xinès i 2 jugadors nacionals, però en teoria no són tan bons com l'equip que feien l'any passat. En teoria no compten, diguéssim, per lo que és la Lliga, perquè com que tenen un equip més amunt, dic, ja no hi compten. Després al Calella fan un equip una mica més reforçat, que juguen amb en Manolo García, amb en Pere Navarro i amb en Moragó. I bé, doncs els equips forts serien Irun, Calella, nosaltres, Figueres i no sé si Establecimientos Otero. El que passa que no tenen cap objectiu tampoc en pujar ni res, vull dir, en principi seríem aquests 4 equips que he nombrat al principi. De cares a la permanència, una temporada molt i molt fàcil. De cares a poder pujar sempre és complicat perquè a part de quedar dels 2 primers, després tens una fase d'ascens que hi ha els 2 millors de cada grup de tot Espanya. Vull dir, és complicat pujar, és complicat, però bueno, de cares al grup doncs fàcil no, però podem quedar d'entre els 3 primers. Aviam, el nostre objectiu amb en David és quedar dels 3 primers. El CER, a part del primer equip, es presenta a d'altres categories amb l'objectiu de pujar a mainada. Doncs, de cares a les altres categories doncs, tenim la primera provincial i la segona provincial, que és el que hi ha aquí a Girona. De cares a la primera provincial doncs, tenim 4 o 5 jugadors que en principi són en Joan Sués, en Sergio González, en Dani Peltré. Podem jugar en David González, en Robert Coll també podem jugar. Mirarem de fer un equip sempre competitiu. I de cares a la segona provincial, que és el que m'agradaria destacar més, estem donant minuts i partits a la gent jove. El primer partit que vam jugar a Vilablareix doncs, va jugar un nano, que és l'Enric Casadevall. De cares al segon partit en aquí va jugar l'Aleix i en Joel, i sempre intentarem que la segona provincial sigui l'equip que ens doni mainada, que la mainada pugui entrar dintre, que pugui jugar amb gent gran i bueno, que pugui jugar amb gent gran, sobretot que agafi el que és el nivell de, saps? Que agafi el que és el nivell de competició.
Pel que fa a l'enfrontament contra el Sabadell, els locals van ser superiors amb el resultat final de 4-2. Ara, amb el nou sistema de competició, s'han de jugar 6 partits i en cas d'empat es juguen els dobles. Dels 4 punts del CER, 2 van ser guanyats per Cristóbal García, un per Marc Clotet i un altre per Vladimir Borac. El CER és segon a la classificació darrere el l'EKNA, que ha jugat un partit més. La setmana vinent l'equip escalenc torna a jugar a casa, aquesta vegada contra l'Igualada. Serà dissabte a partir de les 6 de la tarda. Acabem els esports amb els resultats. Descansava l'equip de futbol de primera regional, s'hi jugava el de tercera, que empatava a l'escala 1, Ventalló 1 amb veterans, Sanín Sistemes l'escala 5, veterans de Cassà 4. Juvenil A, Peralada 1, l'escala 2. Juvenil B, Sant Pere Pescador 5, l'escala 1. En cadets, l'escala 4, Peralada 1. Infantils, l'escala 5, Llers 4. A la Via A, Pal 0, l'escala 3. A la B, l'escala 1, Penya Unionista de Figueres 3. Ja resultats de bàsquet, sènior A, l'escala 44, Premià 69, descansava el sènior B. Júnior, l'escala 60, Escola Piau d'Olot 33. En cadets descansava, igualment que el sènior femení, s'hi jugava l'infantil, l'escala 55, Caldes 62. Preinfantil, l'escala 46, Vilobí 76. Mini, Roses Blanc 22, l'escala 76. Descansava el premini masculí. I finalment en bàsquet, premini femení, l'escala 54, Banyoles 55. Acabarem amb resultats de tenis de taula. Guanyava l'equip de divisió d'honor, 2 jornades, 2 victòries, l'escala 4, Falcons de Sabadell 2, en primera provincial, Vilabradeig 1, Serra Escala 4, i en segona provincial, Serra Escala 0,